som terroristes si tu penses t'etiqueten. Divideix i guanyaràs, tenen estudiat el tema. Aspirants a capitans per sentir-se més que els altres. És el joc del sistema que promou la competència. Vine, juga a la ruleta russa, l'espanyola. No hi ha bales, no hi ha drets ni per un sostre. Només lladres, addictes a la farlopa. Ministres d'educació privatitzant amb el plan Bologna. No els importa si hi ha fam o hi ha pobresa. L'objectiu d'aquest sistema no és mirar les conseqüències. No hi ha límits, no es contemplen les persones. Socialitzen pèrdues, privatitzen beneficis. No som números ni estadístiques, tenim un nom, jo. Se'ns acaba la paciència, que tremolin quan interioritzem que la unió fa la força, sols el poble salva el poble. Qui té la culpa? El que enganya el que s'ho creu. Qui té la culpa? El que mana el que obeeix. Qui té la culpa? El que promet o el que vota, el que fabrica, el que compra o el que ven. Qui té la culpa? El que enganya el que s'ho creu. Qui té la culpa? El que mana el que obeeix. Qui té la culpa? El que promet o el que vota, el que fabrica, el que compra o el que ven. Qui té la culpa aquí? On són els responsables? Potser n'hem de buscar tant a fora i començar a buscar per dins. Potser tots som responsables, sense excepció. La policia s'encarrega de callar i aturar el poble mentre cobren els que es tova o bé guardes els de sobre, anul·lant tota opinió sense arguments a cap pregunta. És només un cos de presa? Para i pensa com actues, és la clau d'aquesta màquina, aquest engranatge que funciona i no s'atura mentre tu facis la feina bruta. Reprimeixes drets que tots beneficien. Has venut per un salari el teu cervell al sistema que asfixia. Són els trets bales de goma a dissoldre, aquest és l'ordre. Com pots tornar a casa pensant amb el cap ben alt, convençut i orgullós de fer la feina ben feta, però ens fixem amb el titella i no amb la mà, que el mànega que ens controla té nom, porta traje d'etiqueta, ell mateix es legitima, ell mateix ens dicta unes pautes per seguir i uns límits per no accedir. PSOE jugant a ping-pong, a veure qui dels dos ho fa pitjor. L'àrbitre està comprat pel mercat, la població és la pilota que es limita a votar i rebota amb cada hòstia. Amb la vena als ulls i la ràbia entre les venes penses Espanya en roba, mentre pagues el peatge, lladres a casa, surt per la tele totes bandes, el vas votar fa 2 dies o no te n'en recordes. Els catalans tenim dret a un govern que doni estabilitat, que prengui decisions, que faci la feina. Fes memòria, no sempre es pensa com s'actua, tens grans ideologies però la pràctica és que et giren i constància. No es fa res per art de màgia, qüestionar-te cada pas el que t'han ensenyat a casa. Tota persona amb ètica lluita contra d'aquesta farsa. El futur és negre, però dins portem la llum, encén-la. No ets antisistema per portar cresta ni rastes. Els actes quotidians són els que marquen les pautes i els diners són relacions humanes. Decidim a qui comprar o vendre qualsevol cosa, clar que costa estar-te de tantes coses. Si t'alliberes dels teus capricis menys cadenes portes. Ara tot és fugissé, tot és líquid, tot canvia. Tan de pressa no t'adaptes al ritme que et marquen. Sona el despertador, toca despertar-te, apaga la tele, encén el teu cap ja.